Ei, què tal? Soc Oriol Camagroc des del meu taller i avui us vull presentar un canvi de pastilles que farem una guitarra bastant especial. Us presento la guitarra. Aquesta és una Epiphone Casino, val? No és una Casino, és una Sheraton. Ve a ser com una guitarra semblant a les Gibson 335 i el propietari d'aquesta guitarra aquest any que ve voldrà que surti de gira la guitarra, el que farà serà canviar-li les pastilles, aquestes coses que porten aquí. Per què? Perquè soni millor. Aquests cogombres de Roller Pickups. Pastilles americanes, espectaculars, unes humbuckers, tenen el mateix aspecte que les que porten a la guitarra originalment. El que faré ara mateix serà gravar-vos una mica la guitarra amb aquestes que porta ara, les originals de l'Epiphone, que són les típiques humbuckers que també porten, com veieu, els splits, i veurem aquests 6 sons de la guitarra, a veure com sonen, i després amb les pastilles de l'Oller per tenir una mica d'idea quines són les seves diferències. Hola, què tal, com estem? Ja li hem fet el canvi de pastilles. Com veieu aquí, les pastilles es veuen ben noves i ben brillants. A continuació, el que farem serà comparar els 3 sons bàsics que tenia, que eren una pastilla, les dues i l'altra, i també fent servir els splits que tenia, també tenim els sons amb les pastilles en single. Teníem 3 sons amb dobles i 3 sons amb singles. Primer, la posició de pont d'aquesta pastilla. Després les dues juntes. La posició d'aquesta pastilla. La doble i la senzilla d'aquesta. La doble i la senzilla de la greu. I també veurem la diferència que hi ha amb tocar amb les dues juntes amb dobles, humbuckers, o tocar amb les dues juntes amb singles. I ara, a més, aquesta guitarra té més coses. Tenim aquests 4 potenciòmetres i el selector. El selector té la mateixa funció que tenia abans, però llavors ara el que tenim és només un volum funcional i un to funcional. Té volum i to. I després, aquests 2 potenciòmetres són el que es diu un spin split, és a dir que el que fan era la funció que feien abans els push-pulls, això que s'aixeca i es baixa, doncs ara fan els potenciòmetres. És a dir, quan jo estic amb aquesta pastilla i baixo, és a dir, baixo com si fos un volum, el que passa és que aquesta pastilla passa a ser
una pastilla d'una sola bobina. Quan el pujo és una doble. Lo interessant és que jo puc quedar-me a mig camí, és a dir, tenir el volum a mig camí que em dona un so entremig entre la doble, al màxim, i la simple, al mínim. I això ho puc fer per les dues. Amb aquesta tinc aquest, tinc un i dos spin splits. A part d'això, també segueixo tenint els push-pulls que em fan un parell de coses molt interessants. Aquest el que fa és que em posa les dues pastilles en sèrie, ja estiguin dobles o simples, és igual. I quan estan en sèrie, aquest selector no actua. I aquest altre d'aquí, el del volum, el que fa és que m'inverteix la fase. Canvia la polaritat d'aquesta pastilla, que llavors quan sona juntament amb aquesta canvia de fase. Si estic en posició de pastilla del pont, canviar de fase també em canvia la bobina que es baixa quan faig servir aquest spin split. És a dir, que jo, quan estic aquí, sona una bobina, que en aquest cas és la interior, la que hi ha aquí en aquesta banda d'aquí, i quan està fora de fase em sona aquí. Són dues pastilles que sonen, com que la distància que hi ha en el pont és molt diferent, sonen molt diferents. Doncs tenim una guitarra amb les mateixes possibilitats que tenia abans, però que a més té algunes coses més, com poder posar les pastilles en fora de fase i en sèrie, i poder baixar i pujar el volum d'una sola bobina, és a dir, fer una single i mitja, single i tres quarts, o una humbucker full, i això amb cada una de les dues pastilles. No deixem de tenir el volum i el to, que en aquest cas el propietari de la guitarra no li importava tenir només un volum, ja que no jugava amb el volum de les dues pastilles. Bueno, doncs, fins aquí el vídeo, espereu que us hagi agradat. Us recordo sobretot que és una Epiphone Sheraton. La Epiphone Casino és més o menys el mateix, però és com més buida per dins, té menys fusta. La Epiphone Sheraton té un bloc de fusta a la part del mig, per sota les pastilles. Si us ha agradat, comenteu, i si teniu preguntes, no dubteu en fer-les. Bona nit. Temps.